La situació en el camp valencià cada volta està més difícil i a nivell nacional és exactament igual. Totes les organitzacions agràries d'Espanya hem decidit que és precís eixir al carrer. I anem a començar en València fent diversos actes i el primer va ser una concentració. El divendres dia 3 en Favareta, en Favara, a les 9 del matí tenim que estar reunits i eixirem en caravana, en vehicles, en tractors, a peu i farem una marxa fins a Tavernes de la Valldigna on acabarà l'acte de protesta per la situació d'augment de cost general de tot, electricitat, piensos, abonos, herbicides, insecticides, qualsevol cosa que tenim que invertir per fer una collita. La falta d'un preu just en els mercats perquè no estan així les nostres collites com toca, perquè tenim plagues de tot el món i tampoc tenim productes per a tratar-les. En definitiva, perquè no hi ha una política agrària mediterrània que ens defenga. Per aquest motiu i per moltíssims més, junten els ramaders, eixirem també, perquè tenen també multitud de problemes en aquest acte. I, des de luego, això és l'inici d'una sèrie d'actes reivindicatius que tot el camp valencià junt, AVA, Joves d'Alacant, la Unió, la UPA i la COA, anem a fer per a fer-se visibles i demanar que volem viure del camp però en dignitat i que així com estem no podem seguir. Per tant, acudim tots el divendres dia 3 a Favara, fem-se de notar i demostrem que volem canvis i que volem un preu just.